Bé, bona tarda. Gràcies per la vostra presència en aquesta sala de premsa del Parlament de Catalunya. Molt ràpidament, celebrem compareixença conjunta amb el portaveu Sabrià del grup republicà. Celebrem l'acord per garantir les majories parlamentàries, acord que ens permet trobar el fil de coherència amb el que es va aprovar al ple del dia 2. Insistim, celebrem l'acord per garantir les majories parlamentàries, un acord coherent amb el que es va aprovar el passat dia 2. És un acord que suposa l'entrada aquesta mateixa tarda d'un document que verifica que l'escrit entrat aquest matí pel diputat i portaveu del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el senyor Albert Batet, expressa és la voluntat dels diputats dels nostres presos polítics. Aquest document, insisteixo, o aquests documents verifiquen que l'escrit entrat aquest matí és la voluntat dels diputats Puigdemont, Sánchez, Turull i Rull. La mesa, a aquesta hora, aquesta tarda, ha de prendre en coneixement l'escrit d'aquest matí i, per tant, s'aplica una doble garantia i la mesa pren nota de l'escrit d'aquesta tarda. Per tant, aquestes són les consideracions que us volíem fer. Sí, us llegeixo només com a exemple un dels escrits, o el que dirà un dels escrits, que és: Jordi Sánchez, president del grup parlamentari de Junts per Catalunya, verifico que el document entrat a registre general amb número d'entrada 17.981 expressa la meva voluntat d'acord amb la resolució del ple de 2 d'octubre de 2018. Qüestions, preguntes? Jo volia fer dues preguntes. La primera, si creuen que haurien de disculpar-se per la situació que s'ha donat avui al Parlament, en què la ciutadania ha hagut d'estar pendent d'un ple que s'havia de produir al migdia i que encara no sabem ni a quina hora s'acabarà produint per votar les conclusions del debat de política general. I la segona és si finalment ha hagut d'haver-hi documents signats per part dels diputats empresonats, perquè Junts per Catalunya no havia previst abans que això havia d'acabar amb un document signat referit, encara que sigui indirectament, a la resolució que es va votar dimarts al Parlament. Miri, en presència del diputat Sabrià i de tots els diputats d'aquesta cambra, li explicaria exactament el que hem explicat moltes vegades i que hem volgut transmetre a tots vostès. Tots aquells que parlen de normalitat en aquesta cambra i en aquest país s'equivoquen. No vivim una situació de normalitat. I dins d'aquesta excepcionalitat, això té traducció en el dia a dia del Parlament i en el dia a dia de la resolució d'allò que en una altra època seria un conflicte, seria una situació política menor. Reivindiquem la sensibilitat de la ciutadania amb l'excepcionalitat del moment, perquè fruit de l'excepcionalitat del moment ens trobem en situacions com aquesta. Per tant, si cal demanar disculpes a la ciutadania, doncs només faltaria, no negarem aquesta disculpa, però també reivindicar que la ciutadania prengui consciència del que suposa tirar endavant un país, del que suposa tirar endavant acords parlamentaris, del que suposa tirar endavant l'activitat d'un Parlament en una situació d'extraordinària injustícia i una situació d'extraordinària anormalitat. No vivim, no estem en una situació de normalitat i això fa que qualsevol situació en la vida parlamentària es compliqui enormement. Hem de prendre tots consciència d'allò que tantes vegades hem reivindicat de normalitat i d'excepcionalitat, doncs n'hem de prendre consciència tots. Només per afegir-m'hi, diríem, em sembla que compartim absolutament les paraules, que és evident que ens toca segur disculpar-nos amb la ciutadania d'aquest país perquè la situació que s'ha produït avui, una vegada més, no és en cap cas la que voldríem cap dels dos grups, però també, tal com deia l'Eduard, tenir en compte el moment d'excepcionalitat en el qual ens trobem i el que estàvem fent avui respecte a unes persones que estan represaliades i en algun cas a l'exili o a la presó, i cal que això es tingui en compte i
i que no és una situació en cap cas que puguem tractar com a normal. A mi m'agradaria fer dues preguntes. La primera, si poden contestar els dos amb un sí o un no. Els diputats estan suspesos i en cas que no estiguin suspesos, si reclamaran el sou? I segona pregunta, amb aquestes crisis periòdiques que van tenint, creuen que poden garantir l'estabilitat del govern i de la legislatura? Jo crec que estan suspesos no, es va votar. Podeu contestar la resta de preguntes amb un sí o un no? No. És més llarg. A veure, els diputats creieu que no estan suspesos? Bueno, si no estan suspesos, va votar, reclamaran el sou dels diputats si no estan suspesos? I la segona pregunta, que poden contestar més llarg si volen, creuen que està garantida l'estabilitat del govern? Jo penso que l'estabilitat del govern, o pensem que l'estabilitat del govern està garantida, perquè hi ha un esforç per superar aquesta situació d'excepcionalitat i de normalitat. I és un esforç que agraïm al grup republicà i que és un esforç compartit per tirar endavant el govern en una situació molt complicada. És clar que és una situació molt complicada. No hem negat que mai que és una situació molt complicada. És més, alguna vegada són els altres grups que intenten desfer el relat de la situació complicada que ens toca viure. Hi ha presó i hi ha exili. Si no hi hagués presó i no hi hagués exili, no estaríem vivint aquestes situacions d'enorme complicació, d'enorme complexitat en aquest Parlament. I en aquest sentit, insisteixo, demanar a la ciutadania aquest punt de comprensió, aquest punt de posar-se a la pell d'aquells que intentem tirar endavant una situació que és molt delicada. Una pregunta. Perdó. No, només recordar-vos que estem en un debat de política general, que malgrat el que hagi passat a les últimes hores ens pugui haver portat a una situació diferent de la que voldríem. Vam posar sobre la taula un pla de govern molt concret, molt ambiciós i sobre el qual nosaltres pensem que tenim oportunitats per treballar i per tenir aquesta estabilitat. Ara, tant veritat és això com que l'entorn d'aquesta situació té una anormalitat absoluta i que per tant això ens dificulta molt la situació i com dèiem a l'inici, escolti, nosaltres ens podem disculpar per tot el que ha tornat a passar les darreres hores. Treballarem i farem tot l'esforç possible perquè no es torni a produir, però tampoc ningú ens pot garantir que una altra vegada els efectes de la judicialització de la política no tornin a entrar al Parlament i no tornem a tenir situacions de dificultat. Ningú ens ho pot garantir. Reclamaran el sou dels diputats? Aquesta és una decisió, i així ho hem explicat, o jo mateix ho he explicat en algun moment en aquesta sala de premsa, és una decisió de caràcter individual que avui no tenim o no està resolta. Avui hem resolt, hem trobat aquest punt d'acord, hem trobat l'acord per garantir les majories parlamentàries i, per tant, a aquesta hora ens permetem de continuar endavant, de tirar endavant i d'assumir el repte de fer complir el mandat dels ciutadans amb la responsabilitat que pertoca a grups parlamentaris, als grups parlamentaris del grup republicà i del grup de Junts per Catalunya. Podem entendre... En la situació d'excepcionalitat en la que ens trobem, res és fàcil i, per tant, tot necessita hores, temps i una solució compartida. Per tant, hem trigat el que hem trigat a tenir la solució compartida. Volia preguntar, si l'acord que es va prendre el dimarts passat, és a dir, no parlem ni de l'any passat ni del segle passat, dimarts passat, l'acord que es va prendre dimarts passat, si va ser un acord tancat en fals. Aquesta és la primera pregunta. I segona, si avui, ara, quan comenci el ple, si és que comença, i també els agrairíem, de cara als espectadors i de cara a la ciutadania, saber quina hora començarà aquest ple, que havia de començar a les 12 del migdia, saber l'hora que començarà aquest ple, si va ser tancat o no va ser tancat en fals l'acord de dimarts passat i si els acords d'avui, que són prou importants, propostes dels grups polítics, seran vàlides del tot o no seran vàlides del tot,
davant doncs, de que el moment és molt excepcional, és un moment molt complicat, és un moment molt difícil. Per tant, davant de tota aquesta situació, si els acords que s'aprovaran avui o que s'haurien d'aprovar avui seran vàlids i podem donar-hi validesa, i si l'acord de dimarts passat va ser tancat en fals o no. Moltes gràcies. Li respondré en nom de Junts per Catalunya. Els acords o l'acord de dimarts no va ser tancat en fals. Nosaltres ens creiem al Parlament i ens creiem allò que vam votar i, per tant, ens sentim còmodes treballant, buscant l'acord, buscant l'entesa, i la vam trobar pel ple del dia 2, i ens sentíem obligats de trobar una solució a la situació que s'ha plantejat, i al final l'hem trobat amb aquesta nota, amb aquesta doble... És un element de doble garantia que ens fa estar més confortables. Jo no puc confirmar a quina hora començarà el ple, però esperem que quan acabi la mesa doncs no triguem massa. Hem explicat reiterades vegades que per nosaltres garantir la validesa dels acords que prengui aquest Parlament era absolutament cabdal, i estem convençuts que aquest acord d'avui ens permet fer-ho. Estem també convençuts que ara, avui, a aquesta hora, complim el que es va aprovar el dia 2 d'octubre, i que a l'entremig és evident que hi ha hagut qüestions formals que cadascú ha interpretat d'una manera diferent. Sí. Ustedes han dicho que consideran que los diputados no están suspendidos. Me gustaría saber cómo justifican entonces que no cobren desde julio. També li he apuntat que aquesta circumstància sobre el sou, diguem-ne, tindrà un recorregut que no forma part del recorregut dels grups, sinó que tindrà una traducció diputat per diputat. Sí. Jo ni considero ni deixo de considerar si estan suspesos o no. Jo el que faig és remetre'm a la votació de dilluns. Dilluns vam votar un punt 1 que era clar i meridià, que venia de l'article 25 del reglament del Parlament, i per tant, escolti, repassem-ho, agafem el... Sí, però no cobren des de julio. Agafem el... Sí, però això ja ho hem explicat anteriorment, però jo el que li dic és que no entrem ni tan sols a valorar-ho. Hi ha una votació i la votació és clara. Jo pel senyor Sabrià li volia preguntar, sempre havien dit que l'acord no havia de ser impugnable, tenint en compte que es remet a la situació de delegació de vot prèvia a la suspensió del Suprem. Vostè creu que això no és impugnable? Ho dic perquè diuen que la situació queda com estava abans de la suspensió per part de Junts per Catalunya, això per una banda, i el senyor Pujol, vostès no volien aplicar el punt 2, és a dir, designar un diputat que assumeixi els drets polítics tal i com estava redactat l'acord, perquè deien que hagués suposat acatar la suspensió. Deien que un cop no hi havia suspensió, no s'havia d'aplicar el punt 2, si vostès creuen, per tant, que els diputats d'Esquerra Republicana sí que l'estan acatant, aquesta suspensió. Nosaltres podem parlar per nosaltres, i per tant el que fem és exigir les màximes garanties per tal que això no sigui impugnable. Jo el que no puc respondre és per la resta de grups. He vist coses impugnades en aquesta cambra increïbles, diríem, i per tant jo ara a aquesta hora no puc dir què farà o no farà Ciutadans, per posar un exemple. És evident que algú pot optar per la via de la impugnació. Nosaltres el que treballem són les garanties jurídiques per tal que aquesta impugnació pugui no anar endavant, i estem convençuts que hem fet la feina. Però vostès no assumien aquesta fórmula fins fa hores. És a dir, el mes de juliol Junts per Catalunya ja estava per fer això, per dir els diputats no estan suspesos, mantenen la delegació com fins ara. Vostès no ho van comprar, avui sí. Per què entenen que avui això sí que és vàlid i fa 3 mesos no? Bé, em sembla que el punt de validesa en el qual el situem és el que ens permet ser avui aquí, i per tant compartir aquesta roda de premsa en la qual hem explicat quina és la fórmula definitiva, què aportem respecte a la situació en la qual estàvem al matí, i per tant creiem que això ens dona les garanties suficients, i això és el que ens permet estar aquí ara fent la roda de premsa. A mi em feia una segona pregunta. No es tracta de discutir o de considerar el recorregut i la solució, en aquest cas, dels diputats republicans. El que es tracta és d'entendre que és una situació que ha trobat una solució, una mateixa posició política, i això és el que volem transmetre als ciutadans. L'acord és un acord polític, més enllà de les solucions o dels camins diguem-ne, per solucionar una situació que no deixa de ser jurídica. I, per tant, allò que posem en valor, allò que té sentit, allò que defensem aquesta tarda, és l'acord polític, l'entesa política que hem aconseguit trobar novament el grup republicà
i el grup de Junts per Catalunya. I insisteixo una vegada més, a vostès els sona a Cantarella, els pot sonar a Cançó de l'Enfadós, els pot sonar, que ja ho hem dit moltes vegades. Per desgràcia, mentre hi hagi presó, hi hagi exili, haurem de continuar apel·lant a l'excepcionalitat que condiciona la vida política d'aquest Parlament. I mentre continuïn a la presó i mentre continuï l'exili obligat, són presos polítics, són exiliats polítics, i això és el que condiciona la vida democràtica en aquest país i el que condiciona la defensa de les llibertats de tots els ciutadans d'aquest país. I no oblidin, al darrere de les deliberacions, al darrere de les discussions, al darrere d'aquesta voluntat ferma de trobar sempre l'acord, perquè aquest és el mandat de la gent, el que hi ha també és la voluntat no només de defensa del Parlament com a institució, hi ha també la voluntat de defensa dels drets dels 135 diputats d'aquest Parlament, pensin com pensin. I què passa? La resposta respecte als lletrats els haurien de donar els lletrats. Sí, el que passa és que no era aquesta la... És que no se't sent, Bé, en principi estem convençuts del que estem fent, que això tirarà endavant a la mesa i ens permetrà iniciar el ple en la propera mitja hora o una hora sense poder acabar d'afinar l'hora exacta. Si podem anar acabant, si voleu fer una part en castellà, però hauríem d'anar... Sisplau, si pots aclarir quina diferència hi ha entre la situació dels d'Esquerra i els de Junts per Catalunya, perquè al final els d'Esquerra han seguit una via diferent per poder participar en els plens i els de Junts per Catalunya han seguit una altra. Tenen un estatus diferent? Quina implicació té això? Perquè dèieu que s'havia buscat una solució compartida i de fet no és compartida perquè cadascú ha fet servir una fórmula diferent per poder participar. Aquí el repte conjunt era garantir els drets dels diputats, això és el que fem aprovant el que s'aprova el dia 2 d'octubre i a partir d'aquí és obvi que les qüestions formals cadascú els ha interpretat d'una manera diferent i per tant que aquestes qüestions formals s'han executat de dues maneres diferents. Volia saber... Ho dèiem en sèrio, si podem fer... És molt ràpid. Han hagut d'anar a la presó a buscar signatures o no? O com funciona? O és via electrònica, és una signatura ja feta davant de per altres vegades o com s'ha resolt? Només li puc dir que sé que tothom ha estat mobilitzat, tothom ha estat operatiu, però el detall de l'operació per les firmes no li puc precisar. No, però estàs més a prop. En relació amb les signatures, abans ens comentaven que la de Puigdemont encara no havia arribat. Això s'ha subsanat? Aquesta sí que sabem que venia per mail i que els lletrats ho donaven per vàlid, diríem, per tant, està aquí. I després, en referència al contingut, sí que ara ens has llegit el que deia Sánchez, per exemple. En el cas del text que ha presentat Esquerra, també es fa referència explícita a la resolució del ple del 2? El document que vam entrar abans d'ahir? El document, per justificar aquesta nova delegació completa, sí que ha fet un mecanisme nou, especificava que això era... Ara no t'ho sé dir exacte, però era pràcticament un tallar i enganxar del punt 2 que vam aprovar al ple. Per tant, si recupereu el punt 2 que vam aprovar al ple, és el mateix. Dues coses molt breus. La primera, esteu atribuint a l'excepcionalitat del moment els problemes per posar-vos d'acord. Per tant, és la judicialització única i exclusivament el que ha impedit que avui, o el que ha fet que avui hi hagi hagut una diferència, unes discrepàncies que han fet que no hi hagués ple a les 12 i que fins d'aquí una hora aproximadament no n'hi hagi. Sense judicialització hi havia ple a les 12. Ok, hi havia... Potser sí, potser no, però en tot cas vull demanar si no ha estat les divergències que hi ha hagut entre els dos grups, perquè sembla que la judicialització o un ens extern hagi provocat les discussions que hi ha hagut avui. Això la primera. I la segona, al senyor Pujol li vull demanar, vostè deia que no era necessari, o el seu grup defensava que no era necessari que hi entressin aquests escrits, que finalment sí que els han entrat. Per què és necessari que els diputats reclamin individualment
sou, si vostès defensen que pel vot no calia i ja es podia fer el mecanisme de la delegació de quan cobraven. Bé, el ple va aprovar dimarts passat que la no suspensió dels diputats, aquest era per nosaltres un element polític clau. El ple del Parlament, i nosaltres ens creiem, el ple del Parlament ho va aprovar i a partir d'aquí, insisteixo, les solucions a determinades decisions formen part del recorregut individual. M'ha preguntat també una altra sobre la judicialització. Miri, no és una qüestió de... Nosaltres no venim a explicar un conte de fades sobre l'entesa de diferents grups polítics. Vostès treballen en unes redaccions i que poden imaginar-se que per la meva trajectòria professional conec bé, vostès quan plantegen la portada d'un diari, quan plantegen els temes que van a un informatiu, també hi ha debat. I per tant, imaginin-se aquest debat propi de qualsevol col·lectiu si hi haguessin circumstàncies judicials que ho alteressin absolutament tot. I poso aquest exemple no per traslladar la pressió, per entendre'ns i per posar-se a la nostra pell, sinó per intentar portar les coses a situacions molt quotidianes i la seva és aquesta. Escolti'm, un Parlament que viu pendent de jutges, del Tribunal Suprem, del Tribunal Constitucional, d'una presó, insisteixo, injusta, d'un exili polític injust. És un Parlament que no fa la seva feina amb normalitat. I mentre aquest Parlament no faci la seva feina amb normalitat, demanem que l'anàlisi que vostès fan, que és la mirada del periodisme, i és la que ha de ser, però que incorpori i vagi incorporant també aquests elements d'excepcionalitat. Perquè, si no, sempre farem el conflicte, la divergència molt més amplificada del que realment és. I escolti'm, i aquesta voluntat d'entesa per part d'aquest esforç de demanar a la ciutadania que també es posi a la pell d'un Parlament que viu una situació d'excepcionalitat, la reiteraré tantes vegades com convingui, perquè forma part de la mateixa reivindicació i forma part de la mateixa voluntat d'expressió que mantenim quan ens posem un llaç groc quan els dilluns ens mobilitzem a les portes de Lledoners o de qualsevol centre penitenciari. Tot això forma part de l'excepcionalitat. Vivim un moment d'excepcionalitat i és important que tothom en prengui consciència. El retorn a la normalitat democràtica és un dret que tenim tots i és una apel·lació que farem tantes vegades com convingui i no renunciem a tornar a la normalitat. Però mentre hi hagi presó, mentre hi hagi exili, mentre hi hagi l'amenaça d'un judici amb una sentència que no reculli aquella màxima de si no hi ha delicte no hi ha condemna, estem vivint una situació d'excepcionalitat. Pel senyor Pujol, com explica Junts per Catalunya no haver informat Esquerra fins passada la votació de la via que utilitzaria i que ha generat aquest enfrontament? Vull dir, tenint en compte que han estat 2 mesos i mig negociant, que es fan apel·lacions a la unitat, per exemple, en aquest mateix debat, el president Torra, i que van dir que havien après molt del juliol i no volien tornar a donar la mateixa imatge, com és que Junts per Catalunya no va informar prèviament a Esquerra de que utilitzaria aquesta via que finalment ha generat aquest enfrontament? Doncs farem els deures de la unitat tantes vegades com calgui. És la nostra voluntat i continuem avançant en aquesta direcció. I el diputat Sabrià, doncs, com jo, estem compromesos amb aquesta voluntat d'entesa i d'unitat i d'aprendre d'allò que a vegades no fem bé i és el nostre compromís. I, doncs bé, jo vaig ser un pèssim estudiant en molts moments, però, escolti'm, era molt tossut i al final els cursos els anàvem traient. Doncs aquí, 3/4 del mateix. Voluntat d'entesa, si hi ha voluntat d'entesa, hi ha entesa. Sí, jo volia preguntar... No, i en castellà també, si us plau. Sí, farem en català primer. Jo volia preguntar, aquest matí la presidència del Parlament ens ha explicat que ajornava el ple, ajornava el debat de les votacions, perquè buscaven un document que estigués, primer, signat pels mateixos diputats absents,
I segon, que fes referència a l'acord del 2 d'octubre. La meva pregunta és pel senyor Pujol, què ha passat perquè Junts per Catalunya, que ha acabat ficant aquests papers, hagi trigat 6 hores, si hi havia dins del seu grup reticències per això, o per què ha trigat 6 hores en fer el que es demanava des de la presidència? I la segona pregunta és si durant aquests moments de negociació, aquesta pregunta és pels dos, s'ha posat la convocatòria d'eleccions sobre la taula. Miri, els acords i les situacions excepcionals són situacions excepcionals. I per què hem estat tantes hores? Tant de bo haguéssim trobat la solució d'una manera ràpida i plana. Però les situacions excepcionals i les situacions com la que avui hem viscut al Parlament tenen aquests elements i la presa de decisions, la consideració, el trobar el camí, doncs a vegades costa. Però si us plau, quedin-se amb la presència del grup republicà, amb la presència de Junts per Catalunya avui en aquesta sala de premsa, comunicant un acord que ens permet continuar avançant amb la línia i continuar apoyant i continuar recolzant el govern d'aquest país. Hi havia una segona pregunta que abans els he formulat que no m'han contestat, el senyor Pujol concretament, que li reformulo. Perdó, les eleccions, sí. No. Voldria saber per quina raó jurídica Junts per Catalunya no considera vàlid el mecanisme que fan servir Oriol Junqueras i Raül Romeva per designar un representant al vot. Per què no han seguit el mateix camí des del principi? Per quina raó jurídica? Això ho ha de girar. No és una qüestió de no entendre com a bo un camí, és a dir, és entendre com a millor una altra opció, ja està. I no hi doni més voltes, són camins que ens porten amb el mateix punt, a la mateixa voluntat política. I aquesta és la que hem resolt, la que hem aconseguit resoldre avui mateix. Vostès pensen que amb aquest acord no s'estan alterant les majories del Parlament, però de facto falta un diputat que no està delegant el seu vot. Per tant, si s'estan alterant, jo voldria saber si un cop ha arribat aquest pacte i tenint en compte que diputats suspesos segueixen delegant el seu vot, Toni Comín té previst demanar la seva. La situació jurídica, o sigui, les majories no s'alteren, diríem, però en tot cas és cert que hi ha un diputat que a dia d'avui no està exercint el seu vot. La seva situació jurídica no és exactament la mateixa que la resta i, per tant, el que queda clar és que en el moment que sigui la mateixa també activarem la mateixa via, així ho hem parlat amb ell i així ho tornarem a analitzar, que és com vam quedar en els propers dies. Però diguéssim, suspesos els altres. És a dir, Comín no ho està. És a dir, amb més motiu hauria de poder delegar que no pas els suspesos, no? Pregunto. Com dèiem abans, la situació ha anat evolucionant en moments diferents. Comín es troba en una situació anterior i, per tant, en aquesta situació anterior no té el vot delegat, diríem, i per tant hem quedat que en parlaríem els propers dies, ens vam veure la setmana passada, en vam estar parlant amb ell, que analitzaríem aquesta situació, que tenim la via que hem exercit en els últims dies, diríem, oberta, i que ho analitzarem i prendrem les decisions corresponents. Per tant, si la pregunta és si avui votarà Comín, no, avui no votarà Comín. Abans deien, molt ràpid, que confiaven que els lletrats no s'oposessin a aquest acord. Ara ens informen que els lletrats, la delegació o l'escrit que ha presentat Puigdemont, diuen que no subsana els errors jurídics que tenien al matí. Per tant, què farà Junts per Catalunya amb el document que ha presentat Carles Puigdemont? Doncs el que farà Junts per Catalunya és sortir d'aquesta roda de premsa el més abans possible per saber exactament en quina situació ens trobem. És un mal costum respondre a cop calent a situacions que vostès, que estan comunicats amb xarxa i que tenen l'accés a les últimes informacions abans que qui està responent preguntes, i per tant seria una irresponsabilitat respondre i explicar un itinerari o plantejar quina és la situació davant de la que ens trobem. Valoración del acuerdo por ambos en castellano, por favor. No, yo quería preguntar otra. Passem al castellà i... Sí. Sí, celebramos el acuerdo que garantiza las mayorías parlamentarias en el Parlamento de Cataluña, un acuerdo coherente con lo que se aprobó en el pleno del día 2, en el pleno del pasado martes. Es un acuerdo que representa la entrada o que supone la entrada esta tarde de un documento
que verifica el escrito que esta mañana ha entrado en el Parlamento el portavoz del grupo parlamentario de Junts per Catalunya, el señor Batet, verifica que este documento es la voluntad de los diputados presos y exiliados. Este documento, insisto, verifica que el escrito entrado es la voluntad de los diputados Puigdemont, Sánchez, Turull y Rull. La mesa debe tomar en conocimiento el escrito el documento de esta mañana. Se aplica una doble garantía que entendemos que satisface a todas las partes y la mesa debe tomar nota del escrito también presentado esta misma tarde. Y la textualidad del escrito es Jordi Sánchez, presidente del Grupo Parlamentario de Junts per Catalunya. Verifico que el documento entrado en el registro general con número de entrada 17.981 expresa mi voluntad de acuerdo con la resolución del Pleno del Parlamento del 2 de octubre de 2018 y este escrito lo va a entrar cada uno de los diputados de Junts per Catalunya que se encuentran en esta situación. Con las desavenencias vistas esta mañana... Home, jo crec que ara sí. Jo crec que amb l'estona que fa que som aquí Perdón. Sí. Con las desavenencias vistas esta mañana, ¿quién ha ganado? Mire, ¿quién ha ganado? El país. ¿Y quién ha ganado? La mayoría independentista de esta Cámara, que continúa con voluntad firme para trazar el camino que dé respuesta a aquello que los ciudadanos votaron en las urnas el día 21 de diciembre. Vamos a respetar siempre la voluntad de las urnas. Dicen, una última en castellano, si me permiten, dicen que no es entender las cosas de manera diferente, pero desde luego los escritos de ambos grupos es obvio que son distintos. Entonces yo les quería preguntar, para los que tenemos que contarlo a aquellas personas que están en casa y que no entienden nada de lo que está pasando aquí, ¿podemos ponerle palabras? Es decir, hay unos diputados que están, ya sabemos que no están suspendidos, dicen ustedes. ¿Podemos decir que están unos sustituidos y los otros simplemente delegan el voto? ¿Qué les diferencia? Los derechos de todos están garantizados, que era nuestro gran objetivo, y formalmente se ha hecho por dos vías distintas. Y una última en castellano, la misma que os hacía antes a la entrada, y es que si los letrados deciden que no se subsanan los errores con este documento como parece que va a ser, ¿qué vais a hacer? Pots tornar-hi? Si los letrados consideran que este documento que presenta Junts per Catalunya, individual de cada uno de estos diputados, no se ajusta y no se subsanan los errores por los cuales no se aceptaba antes, es decir, si no lo aceptan porque no se ajusta al marco jurídico, ¿qué va a hacer Junts per Catalunya? Entendemos que si me vuelve a plantear la pregunta, pues la respuesta es la misma. No voy a responder sobre alguna cosa que no conozco. Y no la conozco porque estoy atendiendo sus preguntas desde hace bastantes minutos y quiero conocer de primera mano en qué situación nos encontramos. Y por esto no se lo voy a responder con más detalle. Nos acaban de decir que los letrados no subsanan el papel, ¿no? Que rechazan la petición. Entonces ya sabemos, no sé si porque nos puede responder a la pregunta de la compañera, que ahora ya sí que lo sabemos. Es que a mí me gusta llegar a la sala de prensa habiendo comentado los temas, con conocimiento jurídico, sobre todo en estas cuestiones. Pero estamos preguntando después de un montón de horas, estamos preguntando sin tener el texto exacto que han presentado, entiendo que un poquito... Es exactamente el que he leído. Vale, pero que entiendo que también un poquito de flexibilidad para nosotros, ¿no? Sí, pero si la respuesta no es precisa, ustedes me lo van a tirar en cara. Y entonces, pues uno debe tener la consideración hacia ustedes de ser muy prudente a la hora de responder. Podríem fer en castellà el tema de l'estabilitat del govern, si està garantizada la estabilidad del gobierno. La estabilidad del gobierno está garantizada porque esta es la voluntad del Grupo Republicano y la voluntad de Junts per Catalunya. Moltes gràcies.